La meva falla, Cervantes Parixofé, duia com lema naturalment. I volia ser un cant a la natura en una crítica de tot el mal que el ser humà hi estem fent a aquesta natura. Però la veritat és que era un tema tan manit i tan sobretejat que jo tinc que buscar-me la vida d'una altra forma, afegint a les escenes un poquet de sal i de pebre per a que fos un poquet gracioses, perquè allò no havia per a una gran. Així que us vaig a dir algun animalà, però era necessari. Vaig a llegir dos escenetes, no us preocupeu, és que no us dic bé la vista, que no m'ho he dit quan fer la lletra rosa, però de veritat que són molt curts. L'escaló, així hi havia uns esquimals. Les calors més naturals poden resultar fatals. L'assumpte del canvi climàtic està prou vist i palpat, però en treure-lo la falla nostra tristesa emprenyada. Hi ha una gallina que termometró per la mar que està calenta i un pingüí prenent el sol que en un pan mitó s'aventa. Li trobeu alguna gràcia? Jo no, em pareix lamentable. Per això aquesta escena li vaig a llançar un cap. Tinc que eixir a l'exterior, diria Lucas a Costella, despassant-se la sivella d'un vestit provocador. Estic morta de calor i me sua l'entrecama omplint dolor a mi xama nostre confortable. No vull ofegar-te tu, que lliurar és tot un drama. Anouk era un esquimal, nascut enmig del Pol Nord, i havia tingut la sort de casar-se en un sagal, por per un poc animal. Un àrtic de pura grasa que es dedicava a la caça de la morsa i de la foca i que es menjava la coca d'Anouk bullant de la casa. Vivien de nom i cul i de mal nom per caldós. Pues en ficar-se nerviós, per fruïcia o per costum, soltava un gas que al dejun s'enclava o crecas per sort. Però clar, per la xelor, les gotes es congelaven i en taques marrons mudaven de la tarda al segon. Pusisteis sense pausa, que això està ple de gotetes. I estipa, t'ho dic de veres de la teua menopausa, que pot ser siga la causa de part del canvi climàtic. Pus puja el nivell freàtic per les teues sofocaes i si a més ben gorrenaes no es va caure damunt l'any. Dic un, t'has passat de rosca, contestant-ho que enfadada que aquella baracafada l'havia deixat a mosca. La teua opinió és molt tosca, jo no tinc el climateri. Estàs bascats pel misteri del greu calfament global que afecta el món natural convertint-lo en cementeri. Jo no m'engulis excusa. La culpa d'este desastre que ha fet de ningú en pastre la té la teua arpa russa. En tot el món m'està russa de que el teu cos és un crac. Ai, si no has deixat el bate. I jo ara que no piso. Més com mi diu ningú, que no seré el teu atlatre. Per exemple, l'altre dia estava dormint la sesta i una goteta molesta trencà la pau que existia. Jo fiu, com que no l'oïa, me se me clavà en la ment el tec-tec impertinent de les harmonioses gotes que em tocaven les pilotes d'una manera imponent. Despec i en resignació, al sostre i al si la vista, i d'una forma imprevista, sense temps a reacció, es desprengui un calaró com una agulla saquera, un iceberg de bandera molt més gros que el del Titanic, i un coronello satànic m'encertà enmig de l'obra. Me va fer una blaura com de l'arxina estigüenca, que se'n contagia la penca deixant-me en lliuradura com una figa madura ferida per un flamí. No mai més el teu conill influirà la rossamenta. Per molt que estigues calenta, no va cantar este nit. I lo del canvi climàtic serà crua o veritat, més la pura realitat és que resulta dramàtic que un món aire emblemàtic per sa natural vellea siga ara només brea surant del mar l'aigua verda i estic a fer una llàstima perquè el ser humà hi és prou.
un poquet de gràcia. Hi havia un centre d'estètica on els protagonistes eren la clòxina peluda i la clòxina pelada. I clar, això ja me donava més. Regaram, quina alegria! Per fer un tema interessant, el que puc tirar l'imosa perquè s'ha usat explicar. Envellir el propi cos, una ambició natural, ja sigues home o femella, ja tingues clica o parlar. Ara, el que està de moda és cuidar-se el baix melic i d'esta nova tendència fa estar-se en el vestit. Així estic, sóc client. Recorda, la sirenenta que oloran una bragueta és somedia no parlar. Una estrella del món Disney en l'època dels 80. Però ara el cos no m'aguanta i estic per a jubilar. Més en l'assumpte de la crisi, crec que no serà factible, per no dir que és impossible, que aprengui a comprar pensió. Així que he decidit muntar-li un centre d'estètica, que és una forma poètica d'enganyar a l'altre. Ho sé que ara que el temps passa, hi ha gent que no se resigna a envellir de forma digna i vol ser com Dorian Gray. I a més, la joventut exigeix perfeccionisme en tot el seu estilisme. Hi ha de ser templat per ell. És l'assumpte del baix melí el que ara crea tendència. La gent demana en urgència tindre el diví de la mort perquè volen fer-se selfies i pujar-los a Instagram per a mostrar l'encisam per un final bo. Fem tot tipus de miracles, des de lifting de petxina fins a llargar l'albergina en l'acte recauxudat. Però és el món de la clòxina i més servicis de mans per evitar la desgana que naix d'un globe sastrat. A cada gust, un disseny. I a qui li agrada peluda? Perquè així, si hi ha moguda, de seguida es fa poc. Per a d'elles tinc que dir clàssic o de fantasia i que a més potencia la textura i la rosor. També hi ha que sol·licita un tall a la brasileña, doncs no vol notar cap brenya al voltant del seu cap. Per fort, aquest cabellam, en un tentacus enrere. L'elecció seria el seu pedre i me, tot a fer-la. El colmo d'esta mania té que cal va ser adeixa, fruint que va desifreixa sense traves i al natural. Eixa se la rapa al cel, més en naixer la pelusa, veus que el seu mascle s'esmussa, us li agafa el fumerat. Total, que estic molt contenta, ben que em poc va al negoci i pront em permetré l'oci que és dret del treballador. Perquè si es marquessa i viu fins l'edat que la llei marca, abans d'enfrontar-se a la barca, és just que visca millor. Redell, qui ha pencat i prou, només per un missatge. Thank you.